Bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada de Canal Terrassa Vallès. Com sempre, farem un repàs de l'actualitat esportiva de la nostra ciutat i comarca. I avui, ja que, com sempre, doncs, les últimes setmanes estem repassant el que ha estat i el que ha donat de si la temporada, si la setmana passada parlàvem de waterpolo, avui ho farem de futbol sala, perquè avui ens acompanyen els dos màxims responsables del futbol sala Bonaire, que està doncs, de celebració per aquest ascens a la tercera divisió. Avui parlarem amb el president, amb Marco Antonio Fernández, i també amb el seu secretari i director esportiu, Antonio Rojas. Benvingut a Canal Terrassa, benvingut a la jornada. I també vull saludar els meus col·laboradors, el Joan Gutiérrez i també l'Àngel Cárdenas. Àngel, Joan, bona nit. Bona nit. Amb ells parlem de waterpolo. He dit bé, no? Director esportiu i secretari. Director esportiu també és el mateix també. President. Bueno, doncs secretari, Antonio Rojas, i president i director esportiu, Marco Antonio Fernández. Fet aquesta aclaració, aquesta rectificació, també dir que el tècnic, perquè jo crec que també cal dir-ho, tot i que no ha pogut estar avui amb nosaltres, que és un part dels partíceps d'aquest ascens, important. Part molt important, és Alberto Rodríguez. Sí. Rodri, més conegut per la gent del futbol sala. Sí, jo, mira, per trencar el gel, la passada setmana el vam entrevistar a la ràdio i ens va deixar una mica en l'aire si continuaria o no continuaria, perquè fins i tot li vam fer la pregunta. Vaja. Però bueno. Bueno, acabem de començar, sí, sí, i en comptes de dir hola, què tal, bona nit, ja pum, continuïtat al míster. Bueno, vinga, va, per al·lusions. No, ja sí, que has tret el nom d'Alberto. No, Àngel, així m'agrada, que anem per feina, digues que sí. Presi. Sí, sí, continua. Ja està firmat. Ja està firmat i más que firmat. Vale. Ocurrió que en aquel momento no se había hablado todavía. O sea, fue muy precipitado y no se había hablado, pero eso sucedió a la semana siguiente y sí, sí, efectivamente. Es parte del el proyecto, se inició con él y tiene que estar él. Jo mirava dades d'ell, és un projecte que comença, si no estic errat, a temporada 2002-2003. Això són molts anys, eh? Sí, 2002-2003, digamos, un poco es la segunda parte, la segunda parte, porque, o sea, el fútbol sala Bonaire, la primera temporada fue en 1980, tenemos una primera época, época muy importante, porque de hecho se estuvo tres años en lo que entonces se denominaba primera división, que sería lo que ahora sería la división de plata, o en esta temporada la segunda división. De hecho, en una de esas temporadas nos tocó el grupo catalán canario, se viajó a Tenerife y a Las Palmas de Gran Canaria, y luego a partir del 2002-2003 es la segunda época donde los directivos de aquella época tomó una determinación de marchar y crear la Escuela de Fútbol Bonaire, la que tenemos al lado, los vecinos, y en ese momento, pues gracias, y creo que hay que aprovecharlo para decirlo, gracias a un hermano. Somos de los tres hermanos que habemos en el club. Eduardo Rojas, que tomó la rienda, pudo desaparecer en ese momento el club, prácticamente estuvo casi desaparecido, porque aunque se estaba en Nacional A, de aquella época se había subido, pues al marchar a la directiva, pues entonces se dijo, bueno, pues se deja. Y mi hermano Eduardo Rojas, que en ese momento estaba de entrenador ya, había pasado de ser jugador, portero, pues tenía un equipo en tercera división que había quedado campeón, que era un equipo juvenil, prácticamente, dijo, bueno, si se me ayuda, yo tiro adelante el proyecto, y con el fallecido, y que en paz descanse, y muy recordado Cantón, como presidente, pues él continuó ese proyecto en tercera división, y año tras año, todos seguidos, tercera, segunda B, segunda A, primera división, división de honor, división de honor de Barcelona, y nuevamente a Nacional B. Todo seguido, eso fue tremendo, ¿no? De ahí pasamos a estar cinco temporadas en Nacional B y Nacional A. Inauguración del pabellón de Bonaire, otro hito también dentro de lo que sí, es. Sí. Va ser un any que veu estar Nacional A fins que van tornar a baixar de categoria, aquesta època una miqueta en el que van encadenar una sèrie d'ascensos, però amb Rodri han aconseguit dos ascensos de categoria. En quatre anys, pujant primer de preferent a territorial i després de territorial al que és
la antigua nacional, que ahora es la tercera división, la cual cosa torna a tener fútbol sala nacional a Terrassa, que desde la época de Bonaire y cuando había la antigua Terrassa, Fort Santa Lucía, etc., que no había... Y Epi, que no se enfade. Que se nos enfade. Sí, fue una época, yo diría que va a ser una de las épocas más espectaculares del fútbol sala a Terrassa. Pero vosotros siempre heu parlat, els més veterans. Sí, home, des de... Deixa'm dir una cosa, sempre dieu el mateix, des de l'època gloriosa del bàsquet, amb el globo, etc., etc., també amb el futbol sala. Sí, el futbol era el Marsol. Hi ha dos disciplines que a banda del futbol, que bueno, sempre estan amb aquests alts i baixos, més baixos que alts, el hoquei herba, waterpolo, ara et porta un bon moment, sempre heu parlat molt de futbol sala i de bàsquet. Sí, el futbol sala quan es jugava al globus, que era quan estava a la màxima categoria, el Marsol, l'Antonio el recorda perfectament, i va ser quan aquí havíem passat a l'interview, els millors equips del territori. Que de hecho estaba lo que sería la división de honor de ahora, que si no recuerdo mal, aunque hace mucho tiempo, tuvo que jugar en Matadepera, porque aquí no se podía jugar, porque no había un pabellón que se pudiera jugar, y en el interview venía el García, famoso. Sí, y después la época de l'Epi, con Nino. Con Nino, que también... Y con Michavila en el banquillo, Michavila en el banquillo. Frutas Martín. Frutas Martín. O sigui, va haver-hi una època que, bueno, i ara, pues bueno, sembla que... Con Mago también, que no sé, no enfade. Con Mago, que también estuvo también en el Hem de recordar que hi ha hagut una reestructuració de les categories, i ara hi ha aquesta primera divisió, segona divisió, segona divisió B, similar, paral·lel al que és la competició de futbol, i ara hi ha la tercera divisió. Abans hi havia divisió d'honor, hi havia la divisió de plata, i després hi havia la primera A i la primera B. Hi ha hagut aquesta reestructuració, però afortunadament comptem una altra vegada amb un bon aire en categoria nacional, i a veure si des d'aquí podem revitalitzar una mica el futbol. I tenim que dir bon aire a Quanet, no? Sí. Això és el més important, perquè futbol sala bon aire, però en el món del futbol sala, evidentment, econòmicament és un món complicat i els sponsors són vitals. Vitals. I a més, esta empresa i con su gerente Juan Romero, pues ara lo hablábamos. I el nom serà... Sí. O sea, el equipo senior, o sea, se llamará, o sea, la entidad es Fútbol Sala Bonaire, pero el primer equipo se llamará Fútbol Sala, se seguirá llamando, porque es la octava temporada seguida. De unido. Y de hecho, o sea, ya está cerrado el tema. O sea, es otra de las cosas, porque ahora llevamos 2-3 semanas entre que si subimos, no subimos, cerramos plantillas, que no está cerrada, por cierto, todavía, porque esta semana se cerrará el tema de plantilla, y el tema del sponsor se ha cerrado, o sea, esta mañana concretamente. Y sobre todo en aquests temps que costa tant, bueno, sí. Es que clar, aquesta fidelitat no la té qualsevol, o sigui, 8 anys sponsoritzant a un equip, sigui la quantitat que sigui, ja no entrarem, però... Yo supongo que el presidente de Xola lo tiene que valorar mucho. Sí, mucho, mucho. O sea, eso es, tener a esta persona que nos ha estado ayudando tanto es fundamental. Fundamental, porque la verdad es que nos ha costado bastante. Bastante, y tener esa persona que siempre está con nosotros, pues es bueno. I bueno, clar, preguntar si els jugadors, després de pujar de categoria, ja comencen a demanar alguna cosa. És igual, ni lo piensan, és impossible. El més important és que ens ho digui el Marc Antonio, perquè sí que s'han ofert, això sí que feia 2 o 3 setmanes parlaven, són aquestes imatges que estem veient en pantalla del pavelló de Bonaire, amb l'entrenament de les categories inferiors, i podem veure tant el Marc Antonio com el Rodri. Sí que se n'havien ofert, Marco Antonio, jugadors de fins i tot de categories nacional per venir a jugar a Terrassa. Com està el tema? Bueno, pues está igual, o sea, está hablándose con asa de cerrar, la plantilla. Es cierto que se han ofrecido al equipo entrar en una categoría nacional, pues es una categoría bonita, donde a la gente le gusta jugar, y personas que están cerca de la ciudad, o son incluso de la ciudad, que han estado en otros sitios, pues bueno, ahora tienen a un equipo de su ciudad en una categoría nacional y se han ofrecido. Lo que pasa es que, bueno, como dijimos en su momento, hay una buena base. Se ha hecho, hay una escuela donde se está formando a nuestros propios jugadores en nuestro sistema, en nuestra filosofía y nuestra manera de ver el fútbol sala, y también se contará mucho con ellos, y entre unos y otros intentaremos hacer el mejor equipo posible. El passat dissabte va haver-hi l'assemblea de la Federació Catalana. Es coneix ja una mica, potser... Per això la tercera divisió de manera també grups. També depèn quin grup vas més lluny o vas més a prop, això també condiciona molt el pressupost. Hay básicamente 2 grupos en Cataluña, uno que es Barcelona hacia Gerona, y otro grupo, que es el complicado económicamente, que es Barcelona, Tarragona y Lérida. En un principio, porque siempre nosotros habíamos estado en ese grupo,
cuando estábamos en Nacional, siempre habíamos estado, en los últimos años al menos, en lo que era Barcelona-Gerona. Y ese es el que esperamos que estar. Porque el otro es más flojo, es curioso, porque siempre se ha dicho que es más flojo deportivamente, pero económicamente, pues claro, graba mucho los viajes. Lo demás es igual. De la plantilla, Marco Antonio, o de Antonio, pero ¿qué pueden decir? Es decir, quan, ¿de quin percentatge de plantilla ja més o menys tancada de l'actual i què ens pots dir? La base està feta, que és el tècnic. A partir d'aquí? A partir de l'entrenador? Bueno, a ver, en esta temporada ya han habido un par de jugadores que empezaron y no han acabado por diversos motivos. Estos ya causan baja porque ya no han participado dentro del año deportivo y se está hablando con un par de jugadores y se acabará esos flecos con alguna subida de los juveniles y quizá haya una baja más o un par de bajas más, pero poco más. L'objectiu és la permanència, vol dir per activa i per passiva. A més entenc que amb aquesta filosofia de Pedrera, amb aquesta filosofia de fer bé les coses, de treballar la base, un sistema, etcètera, etcètera, tampoc us obsessiona la categoria, dona aquesta sensació. No. És la manera de subsistir, d'altra banda, no? Sí. No condicionar-ho tot, ascensos, ascensos... No. I mai en estos momentos es absolutamente imposible. Lo que sí, por ejemplo, en el tema de escuela de base, sí que, por ejemplo, sí que intentamos, pues sí que ser un poco más competitivos. Bueno, quan més alta sigui la categoria, més potencial de cara al primer equip, no? Exactamente. És aquí on s'ha de ser competitiu, sense perdre el nord. ¿Ha habido incremento de niños en este sentido después de...? No, cuesta muchísimo. Però per què? En canvi, és curiós perquè a tothom li agrada molt el futbol, tothom creu que sap jugar a futbol, o tots creiem que sabem jugar a futbol, la realitat és una altra, però tots pensem a vegades en futbol 11, però després acabem jugant segurament més a futbol sala que no pas a futbol 11, per instal·lacions, per espai i per tot. I a més hi ha una cosa... És així. Després de molt temps... Després de molt temps, i dic aquí, perquè això ha passat aquí, perquè arrel fora de Catalunya ja es feia, s'han donat compte que els nens petits tenen que jugar a futbol 7 perquè si no, no tenen participació amb la pilota. I això vol dir que quan s'aprèn és amb dimensions reduïdes, que és quan el nen adquireix la tècnica, vull dir, la potència ja ve després, però sobretot amb... O sigui, els grans jugadors de futbol sala són grans jugadors de futbol també. O sigui, i podríem dir el contrari també, o sigui, tu poses a jugar grans jugadors que toquen la pilota i en futbol sala també ho farien bé. No vol dir que siguin iguals, o sigui, hay matizaciones. Sí, cada temporada viene uno o dos jugadores, no voy a decir de dónde, que vienen aburridos del fútbol 11. O sea, de aburrirse en un campo y no hacer nada. Y entonces tanto el niño, que de alguna manera ha sido el que ha forzado al padre, decir, yo es que me aburro, es que me aburro. También porque a lo mejor ese niño está en el B, en el C, en el D, o ahí está a saber. Y entonces dicen, no, claro, en el fútbol sala es que participan todos, seguro. Crec que has donat, indirectament has donat una mica en la clau, no? Claro. Aquesta massificació, desenganyem-nos, aquesta massificació del futbol base d'equips de futbol 11, això mata a altres disciplines, i això és així. Sí, sí. I això és així, això és una veritat com un temple. I hay otra parte que nosotros, por ejemplo, lo tenemos reglamentado, porque nosotros... Després cadascú és lliure d'apuntar-se o de jugar el que vulgui. No, no, por supuesto. No és culpa dels clubs ni de ningú, però és el que hi ha. No, no, nosotros tenemos un reglamento interno, y donde están los jugadores, están los delegados, están los entrenadores, están los directivos, están los jugadores y están los padres. Y un comportamiento fuera de lo normal de los padres en la grada, automáticamente eso está cortado. O sea, entonces, el que viene a jugar al fútbol sala es otro mundo. O sea, es una pelota, se llama fútbol, pero ese añadido de sala es lo que le diferencia total y absolutamente. Es otro mundo absolutamente distinto. Y en esto es... El niño y el padre que quiere otra cosa es el que se viene realmente al fútbol sala. Yo os quería preguntar por las instalaciones. ¿Requiere la categoría alguna modificación? No se acepta de momento. La instalación afortunadamente está dentro de lo que exige ya la categoría nacional. Eso es importante también. Sí, muy importante. Bueno, de hecho
las instalaciones, o sea, aprovecho, ¿no?, o sea, para agradecer en primer lugar al Ayuntamiento de Terrassa, que nos está respaldando desde hace muchísimos años, agradecer también al gestor de la instalación, en este caso el Club Natació Terrassa, y bueno, a ver si es posible, a ver si es posible, pues mantener, pues... Pide. Tú no, pide, no, por ahora supuesto. No te cortes, pide. No, no, o sea, con lo que ha tardado en tener un pabellón de Bonaire, pide, hombre. El pabellón de Bonaire, de alguna manera, el fútbol sala Bonaire tiene mucha culpa. O sea, tiene mucha culpa. ¿Comenzasteis vosotros a gestionar aquello? No, nosotros directamente, el centro de Sport Bonaire, pero que me refiero Bonaire, que el hecho de haber un equipo de categoría nacional que estaba desplazado de su lugar natural, etcétera, etcétera, fue lo que hizo en un momento determinado también, porque ahí interviene otro de mis hermanos, que es Ángel Rojas, que en ese momento era el presidente del centro de Sport Bonaire, de decir, bueno, que hay un equipo que se tiene que estar desplazando, bueno, en sus tiempos al Globo, luego a Canyo Fresa, porque nosotros de hecho entrenábamos en el centro de Sport Bonaire, pero lo que era jugar, jugábamos... Bueno, va ser una de les apostes. Una Terrassa en el seu moment, crec jo, i em sembla que amb això estarem d'acord, hi havia dues apostes, o parlar d'aquell Palau d'Esports que es parlava, d'una gran instal·lació que d'altra banda doncs, era molt reclamada també per una entitat o una ciutat com Terrassa, la podria tenir perfectament, o bé dotar a diferents barris de grans instal·lacions, no tan grans com un Palau d'Esports, però suficients com per albergar tota aquesta situació. Es va optar per aquesta segona, això guanyes en proximitat i en qualitat. I el primer que se hizo fue el del Bonaire. O sea, es una opinión muy personal, ¿no? Porque a veces con ciertas personas, aquello comentado, decía, hombre, sí, pero no. O sea, decir, el primero que se puso en Bonaire, en el barrio de Bonaire, y quien estaba allí que lo necesitaba era el Fútbol Sala Bonaire. No había otro club, ni otra entidad, ni otro deporte que necesitara tener un pabellón para desarrollar su labor. Era el Fútbol Sala Bonaire. Fer-lo del Palau, a veure, és evident, no? Terrassa, que és una ciutat superolímpica, no? Per dir-ho d'alguna manera, sempre quedava aquesta cosa pendenta, no? Terrassa, la ciutat més olímpica d'Espanya, per dir-ho d'alguna manera, i no té un pavelló, no? Però crec que amb el temps ens haguessin adonat que realment hagués sigut una obra... Això, per començar, sempre està de temps. La vam encertar, per dir-ho d'alguna manera. Una decisió superacertada. Sí, el fer els pavellons de barri... Si no te'l fas teu, el pavelló o del barri, és difícil fer base. I el manteniment d'un pavelló... No només estem parlant de futbol sala, estem parlant de futbol sala, de bàsquet, d'handbol, de patinatge, de tota una sèrie de coses que amb una sola instal·lació, pel molt gran que sigui. Home, pensa que d'aquestes instal·lacions s'han aprofitat el hockey patins, el bàsquet, el futbol sala... Patinatge... S'han aprofitat una quantitat d'esports que amb un gran palau... A no ser que hubieran aquí equipo en altíssima categoria que no existeix. Això sempre estàs a temps. Això dura, potser no saps quan durarà, però va començar Bonaire i després va continuar Camparellada i van fer Sant Llorenç, que van ser aquests corrents. Can Anglada aniran. Jo crec que això és... I que en aquest moment en tots ells hi ha equip de futbol sala. Sí, sí, sí. Desarrollant su labor. Bueno, jo el que volia preguntar a Marco Antonio és si creus que amb aquest ascens de categoria tornarem a donar empenta al futbol sala aquí a Terrassa, perquè clar, esteu... És una crida que heu de fer vosaltres a l'aficionat. El club té unes bones bases, esportivament s'està fent els deures, la base és la que és, però s'estan treballant bé, suposo que és el de sempre. Anem a el mateix, afluència de públic, afició, socis, la graderia més plena al màxim. Suposo que això és el que és la segona part, no? Sí. I això ja no depèn de vosaltres, o tant, directament, no? No depende de nosotros tanto directamente, pero esperemos que el trabajo bien hecho que se ha hecho en estos últimos años, porque bueno, ahora hablamos del ascenso del primer equipo a categoría nacional, hay otro ascenso del cadete, muy importante también, se ha hecho un gran trabajo, un equipo invicto, donde ha ganado todos los partidos menos dos empates, pero es que años anteriores también se hizo un gran trabajo cuando se creó la base, el juvenil subió tres años consecutivamente subiendo de categoría y hemos conseguido varios ascensos hasta en este proyecto que formemos hace un tiempo y eso es lo que esperamos, que el boca a boca vaya corriendo, pero ya un poco más acelerado, a ver si conseguimos pues que el pabellón se llene viéndolo a los niños y sobre todo al primer equipo, ¿no? ¿Vais a mantener el horario?
Sí, porque como... A Benaire juega... Sábado a las 7. Es que hay que encajar al resto de equipos. Entonces nosotros, de hecho, hay una parte de equipos que juegan los sábados por la mañana, encajado a su vez en los juegos escolares, y a la semana siguiente, entonces el resto de equipos se encajan con el senior. Empezamos a las 4, a las 5 y media y a las 7 de la tarde. Eso hay que mantenerlo también con los calendarios, con el básquet de la Natació Terrassa. En cuanto al tema de la gente que nos va a ver, nosotros sí que notamos desde mediados de temporada, posiblemente también las clasificaciones hace muchísimo, pero que sus ciento y pico de personas ahí en los partidos clave de cercanía, Vacarisas, 200 personas allí, muchísima gente, o sea, eso sí que lo hemos notado. Y esperemos que ahora, pues, lo que es la categoría nacional, atraiga a mucha más gente. Luego también nosotros tendremos que colaborar en el sentido de la clasificación. Ya sabemos que cuando un equipo va mal, todo el mundo... Hombre, de hecho, nosotros el récord negativo lo tenemos hace dos temporadas, que había dos personas. Mi señora y mi cuñada. Jugaba al Barça, por cierto. Bueno, pues ya habéis hecho... El negativo ya está hecho de récord. Por eso. Hay muchos más por latir. Que bajan tres, ¿no? De sí, tercera tres. División, ¿no? Hay que estar cuarto para cuarto. Perdón. Sí, no, yo dije... No, que al igual que hace l'Àngel la pregunta de si mantenen... És per jo. Quants pugen? Quants pugen un i proporcionen un? Grupo... Vale, i després, de segona pregunta, dius, i baixen? Jo crec que sempre, quan un equip puja, sempre diu el mateix, vull dir, això no descobrim res, no? L'objectiu, la permanència, però darrere d'aquesta permanència no renunciem a res. A la mejor classificació, hay que pensar que són 16 equipos, o sea, uno sube y tres baja. Pero lo que sí es muy importante, y eso no hay que olvidarlo, que hubo una reestructuración la temporada pasada, y de esos 16 hay 8 o 9 equipos que son de categorías superiores, pero que por la reestructuración interior bajaron, que hubo en la federación, bajaron necesariamente. Y claro, sí, sí. Te encuentras ahí... Equipos potentes. Y esos son los cocos de este año. No, evidentemente. Son equipos para subir, pero no son uno o dos, no. Son 8, 7, 9... Quiere decir que en teoría, como se suele decir, puede haber dos ligas, los de subir y los de mantenerse. Bueno, per començar la pretemporada, inici de temporada, teniu ja calendari, suposo que encara no. No, todavía no. I està previst més o menys? No, però sí sabemos cuándo se empieza la temporada, que será el 22 de setembre, eso es seguro. Y si no pasa nada, empezaríamos en casa, porque bueno, es lo que solicitamos siempre, porque para encajar a los famosos calendarios. Nosotros empezaremos el 27 de agosto, lunes, la pretemporada de entrenamientos, que además en estas fechas que nos han dado nos han acortado muchísimo, porque vamos a tener solo 3 semanas de pretemporada, y el 22 de septiembre ya se empieza la liga. Además, una liga que han hecho un calendario rarísimo, porque hay festivo de por medio y parones, porque empieza el 22 de septiembre y va a acabar el 15 de junio. O sea, tremendo. Parlarem molt més de futbol sala la temporada que ve, segur. És la nostra assignatura pendent i ben segur que això ens ajudarà el Joan i l'Àngel. Antonio, gràcies. Marc Antonio, també, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Sort de cara a la propera temporada. I abans d'acabar, Joan, anem a parlar una mica d'hoquei herba, llista de la selecció espanyola. Sí, ahir va acabar el 4 Nacions de Düsseldorf, d'Alemanya, on Espanya ha acabat última, després de perdre contra Bèlgica, president, i aquesta llista que veuen en pantalla són els agarencs escollits per anar a Londres. L'Atlètic n'aporta 6 jugadors, Carles Babé, Marsellès, Roc Oliva, Santi Freixa, Sergi Enrique i el barceloní Miquel Dalas. La delegada de viatge en Pol Amat, 5 Jocs Olímpics, que es diu ràpidament, David, 5 Jocs Olímpics de Pol Amat. Són cada 4, Cada 4, vull dir que suma. Quico Cortés, com a únic porter, només viatja un, viatgen dos, però només està inscrit un, que és Quico Cortés. I els altres terrassencs són Xavi Leonard del Terrassa, Eduard Tubau del Club de Campo, David Aligra del Polo, Pau Gemà del Leuven belga i Ramon Aligra del Kampong holandès. Com a reserves hi seran Andrés Mir i Xavi Trens, que viatgen a Londres però no estan inscrits, a no ser que es lesioni algun jugador o el porter, i ha quedat descartat Gavi Davant. I poden jugar si no estan inscrits. Viatgen... Sí, però a veure, anem a veure. Si no estan inscrits, seran olímpics o no? És el dubte que tinc. És una altra cosa. Jo tinc un altre dubte. Deu haver-hi algun jugador suplent que deu estar preparat per jugar de porter, perquè imagina't que en un partit Quico Cortés... És que no, o sigui, no acabo d'entendre. Sembla que hàgim dividit la pantalla i que tinguem aquí el debat. M'ho hauríem d'explicar perquè, clar, si es fa mal el porter,
Si es fa mal, l'altre no està inscrit, si es fa mal el porter, parem el partit i fins que no arribi l'altre porter que està a l'hotel... No, representa no, que en cas d'una lesió, abans de que comenci els jocs, jugaria Xavi Trenks. La qüestió és que si donava els Jocs Olímpics es lesiona el porter... Clar, és que altra... no ho entenc, bueno. Vull dir, és una... Però de moment viatja... Intentarem esbrinar a veure com es va jugar aquest tema, perquè no ho acabo d'entendre. Vinga, això pel que fa, és Vilen Pirolkov, ràpid. És Vilen, rapidíssimament. Peu i mig al Sabadell, al Natació Sabadell. Tot sembla indicar que sí. De fet, ja ens anticipava fa un mes Dani Nart, quan va acabar la temporada, que costaria retenir alguns jugadors. La setmana passada deia que potser era el que estava més complicat, però... Evidentment, ho va dir... S'havia de fer una oferta, el club havia de fer una oferta. I ha fet una oferta a la baixa a tots els jugadors. Evidentment, la situació econòmica que viu el club és molt complicada, i aquí veiem Svilen Pirolkov en un reportatge que li vam fer quan va ser màxim golejador d'Europa, doncs un Svilen que amb aquesta oferta a la baixa, i ella diu que si suposa un càrrec pel club, acabaria acceptant l'oferta del Sabadell. Tot sembla indicar que acabarà marxant el Sabadell, però encara en té una última parada a l'Alta Rassa. Tenim un dels primers col·laborats de l'estiu, veiem que dura. I per acabar, Nit dels Campions, en el qual també hi era el Bonaire. Sí, són imatges que veurem a continuació del divendres al Palló de Can Llofresa. Es van lliurar els premis a tots els equips de futbol i de futbol sala, tant categoria amateur com categoria formativa, que han assolit algun ascens de categoria, en aquest cas el futbol sala Bonaire, el primer equip, i també el seu equip cadet, que també va aconseguir campió de la seva lliga, i tots ells van rebre els seus guardons. Abans es feia a Barcelona tot, ara s'ha dividit per delegacions, perquè són tants equips, i es va fer a la delegació del Vallès Occidental Terrassa, Colla de Can Llofresa. Doncs molt bé, fins aquí tota aquesta informació. Ja veuen, tot i que han acabat les competicions, encara van sorgint coses, i les que sorgiran, i els col·laboradors encara queden per venir. Hem parlat avui del futbol sala Bonaire, parlarem de moltes coses més d'aquí a dues setmanes, perquè divendres comença la festa major, dilluns doncs encara estarem de festa major, nosaltres tornarem d'aquí a dues setmanes. Que vagi bé, bona nit i, el que deia abans, bona festa major a tothom. Fins al proper.